Potser t'ha passat, t'esforces per menjar bé, camines cada dia i tot i això la bàscula no es mou. I desesperat et preguntes què més he de fer? T'ho explico. El teu cos necessita una quantitat d'energia cada dia per funcionar, és a dir, per respirar, pensar, caminar, fer la digestió. Aquesta energia la mesurem en calories. Si menges més calories de les que gastes, el cos guarda l'excés com a greix. Si en menges menys, el cos utilitza les reserves que ja té, és a dir, el greix acumulat, i anem perdent volum i baixant de pes. Això és el que en diem dèficit calòric, consumim menys calories de les que gastem. Però alerta, no es tracta de menjar menys, sinó de menjar millor. Recorda que t'he dit ingerir menys calories, no menys quantitat. A tall d'exemple, això t'aporta 199 calories i això 61 i segur que la poma t'atipa més. Només has de fer petits ajustos per dur uns hàbits més saludables. Menjar una mica millor, moure't una mica més i ser constant, sense obsessionar-te. Si aquest vídeo t'ha ajudat i et sembla bé, comparteix-lo amb algú que sempre ho intenta però no sap per què no li funciona. No ho oblidis, perdre pes no és un càstig, és un procés i quan l'entens, tot comença a tenir sentit.